sempre plena de records familiars i religiosos des de la nostra infantesa. Nadal és una festa que ens humanitza perquè el Fill de Déu pren la nostra naturalesa humana i s'apropa a la humanitat creada per ell i ens dignifica fent-nos germans els uns dels altres. L'àngel va anunciar als pastors: avui a la ciutat de David us ha nascut un Salvador, que és el Messies, el Senyor. El Senyor està present. Des d'aquest moment, Déu és realment un Déu amb nosaltres. Ell ha entrat en el món. Ell és qui està al nostre costat. Allò que l'àngel anuncia als pastors, Déu ens ho torna a dir a nosaltres, ara per mitjà de l'Evangeli i dels seus missatgers. Aquesta és una notícia que no ens pot deixar indiferents. Germans, l'Evangeli que acabem d'escoltar ens diu que els pastors, després d'haver escoltat el missatge de l'àngel, van anar a veure el nen Jesús, van anar directament allà a Betlem. El missatge era tan important que calia anar-hi ràpidament. En efecte, el que se'ls havia dit anava molt més enllà d'allò que és normal o habitual. Canvia el món. Ha nascut el Salvador. El Messies tan esperat ha vingut al món en una ciutat, a Betlem. En la nostra vida ordinària, les coses no són pas així. La majoria de les persones no considera una prioritat les coses de Déu. Però l'Evangeli ens diu que Déu té la màxima prioritat. Déu és important, el més important en absolut en la nostra vida. Aquesta és la prioritat que ens ensenyen els pastors de l'Evangeli d'avui. Volem aprendre d'ells la veritat interior, de posar en segon terme les altres ocupacions, per més importants que siguin, per encaminar-nos cap a Déu, per deixar que entri en la nostra vida i en el nostre temps. Els pastors han estat els primers a anar a veure Jesús en el pessebre i van poder trobar el Salvador del món. En efecte, els pastors estaven allà mateix i molt a prop. Avui també hi ha persones senzilles i humils que viuen molt a prop del Senyor i poden anar a trobar-lo fàcilment. Però la major part de nosaltres, homes i dones moderns, vivim lluny del Senyor que s'ha fet home. Vivim en negocis i en ocupacions que ens ocupen totalment i des de les quals el camí fins al pessebre el trobem molt llarg. Déu ens ha de donar la mà per a poder sortir de tot això i trobar el camí que ens porti a Betlem, que ens porti cap a Déu. Certament que no podríem arribar a Déu només per nostre compte. El
Ell ha fet el tram més llarg del recorregut i ara ens diu: veniu a veure com i quan us estimo. Veniu a veure que jo estic aquí. Ens hem de fer peregrins amb la celebració de la missa dominical, amb la pregària diària i amb el servei als germans, en els quals Jesús ens espera. Per això, amb la nostra ofrena d'avui, dedicada als més necessitats que presentarem al mateix moment d'adorar al nen Jesús, ens aproparem realment a Jesús, que s'ha deixat trobar i contemplar. Germans, en aquesta nit hem vingut per celebrar aquesta Eucaristia, celebrant la festa de Nadal, acollint en Jesús que ens ha vingut. I ara, la primera pregunta que ens hem de posar és: jo com acullo aquest nen Jesús que avui ha entrat en la meva vida? Com els pastors que van escoltar atentament l'àngel, nosaltres o jo sóc capaç d'escoltar aquesta paraula que ve de Déu a través de l'àngel? Si arribem a aquest nivell, així sabrem qui ha vingut a visitar-nos, com trobar-lo i també com viure segons el seu estil de vida. Així és celebrar el Nadal. I així el Nadal no seria la festa d'un dia, sinó que el Nadal seria tots els nostres dies en aquest món. És a dir, rebre la bona notícia i transmetre aquesta bona notícia, i també que aquesta bona notícia reflecteixi tota la nostra vida. Germans i germanes, que